Rossinyol, que vas a França, Rossinyol, encomana'm a la mare, Rossinyol, d'un vell boscatge, Rossinyol, d'un vol. Encomana'm a la mare, Rossinyol, i a mon pare no pas gaire, Rossinyol, d'un vell boscatge, Rossinyol, d'un vol. I
i a mon pare no pas gaire rossinyol, perquè mama maridada rossinyol, d'un vell boscatge rossinyol, d'un vol. Perquè mama maridada rossinyol, un pastor me n'ha donada rossinyol, d'un vell boscatge rossinyol, d'un vol. Un pastor me n'ha donada rossinyol, que em fa guardar la ramada rossinyol, d'un vell boscatge rossinyol, d'un vol. Que em fa guardar la ramada rossinyol, m'he perduda l'escallada rossinyol, d'un vell boscatge rossinyol, d'un vol. N'he perduda l'escallada rossinyol, el vaquer me l'ha atrapada rossinyol, d'un vell boscatge rossinyol, d'un vol. El vaquer me l'ha atrapada rossinyol, vaquer torna'm amb la cabra rossinyol, d'un vell boscatge rossinyol, d'un vol. Vaquer torna'm en la cabra rossinyol, que me'n donaràs per paga rossinyol, d'un vell boscatge rossinyol, d'un vol. Que me'n donaràs per paga rossinyol, un petó i una abraçada rossinyol, d'un vell boscatge rossinyol, d'un Moltes gràcies.
Programma musical.
Tancarem aquest concert amb un duet que està format per Agustí i un servidor, Narcís. Fa 100 anys, la majoria de la població vivíem del camp, de la ramaderia, del que ens donava la terra. En canvi, ara la majoria de la població és el contrari. Doncs us puc presentar l'Agustí, que és un acordionista d'aquí a l'Alt Urgell, de Sisquer, un poble que hi ha aquí a la vall de l'Avança, sobre de Sorribes, i sí, és dels pocs que encara viuen de la terra i de la ramaderia. Aquesta peça... I aquesta peça amb la qual comencem de fet, comencem la nostra intervenció i per tant també clourem aquest concert, doncs és una sardana, no és una sardana curta, o sigui que és una sardana llarga. I és una peça que s'anomena De Sisquer a la Seu, perquè l'Agustí, doncs, molt conegut per molts dels que sou aquí presents, doncs ha hagut de fer molts quilòmetres cada dia per anar a l'escola, estudi, en fi, a tot, i després tornar a casa seva. Per tant, aquesta peça que tocarem ara s'anomena De Sisquer a la Seu.
S'han recuperat a través de l'Escola Folk del Pirineu també i s'interpreten a Tuixén el dia de la celebració de la Fira de les Trementinaires i com que a més doncs, en Agustí també és de la Vall de l'Avança doncs, i de Tuixén l'Avança, doncs ens trobem que és una bona peça per interpretar aquí, les jotes de Tuixén. La marxa del Cava o de Cava, que és aquest poble que hi ha aquí dalt més amunt. I amb això ens acomiadarem, moltes gràcies i ens retrobem ben aviat. A reveure!
Bene, mira papà.